El Palau de la Virreina s'ha omplert d'un bestiari que trenca motlles. No és el tradicional, al que estem habituats. Són figures fantàstiques inspirades en llegendes antigues, però de recent creació. Les descobrim de la mà de la Mercè Allora, de l'agrupació de bestiari festiu. Aquesta Santa Eulàlia hi ha aquesta exposició que es diu Fantàstics, que és una exposició d'un tipus de bestiari força diferent al que s'ha pogut veure normalment a la Virreina. Bueno, aquesta mostra de bestiari la vam parlar i la vam pactar amb el Xavier Cordomí i amb el Joan Camps. Sí que és cert que ja s'havia fet ja fa uns anys i la vam voler recuperar bàsicament perquè està basada en tota una sèrie de bèsties que formen part de la llegenda, de la mitologia, moltes vegades dels seus barris i de les seves poblacions. Per tant, sí, Fantàstic s'encaixa perfectament amb les 10 bèsties que hi ha ara mateix a la Virreina. Són peces que no tenen, òbviament, una tradició centenària, però sí que tenen unes llegendes que han anat passant durant els segles i llavors després s'ha fet la bèstia inspirada en aquesta llegenda, no? Exacte. Sí, cada bèstia ha estat tractada, no? Entre la Dolors Sans, gairebé en totes, i les colles que han fet l'encàrrec, i s'ha pactat justament i s'ha mirat quina llegenda o quina mitologia hi havia en aquell moment, en aquella població o en aquell barri, i llavors, clar, l'han traspassat a la bèstia. A més, la Dolors Sans, que té totes les bèsties menys una, no?, de les que hi ha aquí. Menys una, exacte, totes les bèsties menys el tol del Clot. Té un estil particular, no? És reconeixible. Molt particular. La veritat és que la Dolors Sans transmet molt bé a través de la seva manera de tractar la fibra de vidre i els seus materials i de tractar sobretot aquesta pintura tan metal·litzada, transmet molt bé tot el tema de les llegendes, les mitologies, sí, perfectament. Molt bé. Què et sembla si fem una visita i mirem peça per peça? Perfecte. Doncs som-hi. Som-hi. Aquesta és la bèstia, amb aquest nom, la bèstia de Parets del Vallès. Exacte, la bèstia de Parets del Vallès. Aquesta bèstia, tan alada, amb aquestes ales tan espectaculars, i a més presenta un tipus de pintura que és fosforescent, per tant, quan surt el correfocs brilla una passada, per tant, aquesta és espectacular. Vam voler posar-la aquí justament per aquesta espectacularitat que té, tant d'alçada com totes, perquè la gent pogués veure tot el tema dels ossos i de tot el treball de la Dolors Sans. Dues bèsties aquí que es diuen Hidros i Nèbula i són de la mateixa colla. De la mateixa colla, de la Trinitat Vella, sí senyor. L'Hidros, per exemple, és el protector del Parc de les Aigües de la Trinitat Vella, i el Nèbula és un follet del bosc que també, òbviament, està molt pendent de tot el que passa a la natura, no? Com podeu comprovar, el Nèbula té els braços com si fossin arbres, té branques i té un dimonet darrere un colze d'un dels braços que li va explicant i que li va alertant de tots els perills que poden passar a la natura. I des de Sant Andreu de Palomar, el Bretolàs. El Bretolàs va ser també un encàrrec a la Dolors Sans i està molt lligat amb els 3 tombs infernals que la colla fa el mes de gener. Llavors, li van posar aquest nom perquè és una de les parts que forma part de l'espectacle. Llavors, a més, ell, com que és el guardià de la porta de l'infern, doncs ho van deixar tot molt lligat. De Tordera és aquesta bèstia. Exacte. Aquest també va ser un encàrrec a la Dolors Sans i ells tenien un drac que ja li anomenaven Maxtor, però van decidir de fer un altre diferent. Per tant, aquí podem trobar-nos amb un esquelet d'ocell, amb 2 caps superagressius, amb les urpes allò a punt d'atacar. És portat per una sola persona i aquesta persona s'amaga amb aquests tires de cuir que veieu a la bèstia. És molt curiós, molt peculiar, no? És dels més peculiars que hi ha. Bueno, és molt diferent. La veritat és que sembla com molt... El ser esquelet a mi em recorda molt a la bèstia de Parets, però és un altre tarannà. Jo crec que són molt diferents, però aquesta és molt espectacular també. De Vilobí del Penedès és aquesta bèstia. Exacte, és el Magnafoc, és la representació del diable, tal qual. Llavors, a l'hora de muntar l'exposició amb el Xavier Cordomí, que sempre estem una mica a tirar ronsa, on posem aquesta Mercè, on posem aquella Xavier, vam decidir que aquesta bèstia, que era allò, la visió del diable, havia d'estar just darrere de la Laieta. La Laia aquí és tota innocència, supermoníssima, i llavors darrere té la potència d'un diable que en principi la custòdia. Ara t'ho anava a dir, de tanta agressivitat hi ha la gegantona Laia que és tota muntant, no? Bueno, és que la mostra justament està
està feta i l'hem muntat per honor, no?, a Santa Eulàlia, per tant ella havia d'estar representada. Llavors vam voler fer aquest joc, no?, del bé i del mal, però bé, amablement, amablement. No li farà res al Magnafoc, segur que no. I des de l'Alt Penedès anem fins al Baix Penedès, perquè aquesta bèstia és d'Albinyana. Exacte, aquesta bèstia és un rampanat, és el Nyctalus, que el nom científic és del rampanat, perquè en aquell municipi hi ha una cova amb unes pínteres rupestres que són de Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO, i llavors es veu que hi ha una colònia impressionant de rampanats. Llavors, des del municipi, la colla va decidir fer una figura, una bèstia, en honor a aquest rampanat. Llavors té aspectes de rampanat i, òbviament, tenen aquesta cara més humanitzada de diable que, com podeu comprovar. I amb aquests nous materials que es treballen ara, com la fibra de vidre, es poden fer virgueries, com per exemple les transparències que té a les ales, no? Exacte, la Dolors Sans treballa molt bé amb aquesta fibra de vidre més fina, que llavors, clar, crea uns jocs de colors amb el foc i les transparències de les ales que són espectaculars. Aquest és l'Atzeries, que és de la Vella de Gràcia, és a dir, de la Vila de Gràcia. Quina llegenda té l'Atzeries? Doncs mira, l'Atzeries ens explica la colla que en el municipi de la Vila de Gràcia hi havia un empresari que es deia Agustí Atzeries, que va perdre tota la seva fortuna reformant casa seva. Llavors, en aquell moment va decidir jugar a la loteria i va pactar amb el diable perquè li toqués i pogués... No s'ha de pactar mai amb el diable, eh? Mai. No és una bona opció, però ell va poder acabar les obres, i aquesta casa ara té el nom de Casa del Dimoni. Llavors la colla, quan va decidir fer una bèstia, va dir necessitem un diable. Per tant, l'Atzeries encarna perfectament aquesta idea del diable, que l'Agustí Atzeries li va vendre l'ànima. L'última bèstia que veurem de la Dolors Sans, és a dir, totes les que hem vist ara són de Dolors Sans, és de Tortosa. De Tortosa, el Grafus de Tortosa. Doncs, com podeu comprovar, aquesta bèstia es representa perfectament i està molt lligada a la iconografia medieval, però té uns elements molt innovadors que jo crec que aquí la Dolors Sans els ha sabut captar molt bé. Com podeu comprovar, les ales tenen uns ulls espectaculars, té dos caps en forma de serp que són superterrorífiques, tenen quatre cues, que cadascuna té vida pròpia, i té unes urpes fantàstiques, superagressives. És l'última bèstia que veurem, no és de la Dolors Sans, com ja hem anunciat, sinó de qui és. Exacte. Aquest és el del Xavier Jansana. Xavier Jansana, i és el tolc del Clot, Tolc, Clot... Exacte. Això és fruit d'un concurs popular que van fer entre les escoles del barri del Clot per designar un nom a la bèstia, i al final la veritat és que és curiós perquè jo penso que és molt imaginatiu, no? Del tolc, el Clot, no? En l'enrevés, bé. Molt bé. Tot aquest bestiari no es queda al Palau de la Virreina, sinó que sortirà al carrer. Sortirem al carrer el diumenge dia 9, a partir de les 5 de la tarda. Sortirem totes en cercavila per el que és la Rambla, Ferran fins a plaça Sant Jaume, ja faran un parell de ballades de lluïment, una individual i l'altra conjunta, i tornarem una altra vegada en cercavila, Ferran, Rambla fins a la Virreina. Doncs Mercè, que vagi molt bé i que passis una bona Santa Eulàlia. Moltíssimes gràcies.